Atleti Balears ha canviat avui d'escenari, ja ho heu vist, de Cellers ha passat a Sa Platges, blanquiblaus han estat avui de matí a Sa Platja de Ciutat Jardí a Palma. El bon ambient ha regnat en un entrenament ple de llots i també competicions entre els jugadors. El tècnic balearico, Gustavo Siviero, ha estat ben atent a tot el que passava durant la sessió matinal. L'argentí creu que de tant en tant un escenari diferent també és positiu pels futbolistes. Un escenario diferente, un trabajo distinto también, que muy necesario porque llevábamos muchos días cerrados ahí en nuestro campo y necesitaban los jugadores trabajar y distenderse un poquito también. Els padrins d'Escoll d'en Rabassa solen passejar per la vora de la mà ben prest des de matí. Va bé per la circulació, diuen. Avui no han trobat la tranquil·litat habitual. El futbol ja ha estat l'esport estrella de la sessió de l'Atlètic Balears. Allà, Chando, Joan Vic i Biel Guasp han fet funcionar la veterania. No, no, me l'han robat completament. Si no hagués estat per aquest punt, hauria guanyat el partit, saps? Però bueno, queda una anècdota, jo pensant que entrenàvem i ho passàvem bé i bueno, i seguim entrenant. La pretemporada de l'Atlètic Balears entra ja dins la segona setmana. De moment, Siviero està content amb la manera de fer feina que tenen els seus jugadors. La verdad que hay un buen ambiente de trabajo, la gente colabora, se entrega, participa muy bien de todas las actividades, así que en ese sentido nosotros encantados. Aquestes sessions, entrenaments, que rompen en sa rutina, són agraïts pels jugadors. Si no, mireu com celebren els punts sa colònia estrangera. Que avui o no també fa molta feina aquí a la playa, en jocs, en exercicis, però bueno, un poc de sortir la rutina del camp, no? Després d'una dura sessió de Montserrana, els jugadors s'han relaxat dins aigua. Vos deixam amb una imatge de calendari. Una imatge per record.